Doncs ara anirem a veure unes flautes que són flautes que es toquen així. Algú sap com es diuen de les flautes que es toquen així? Flauta travessera. No. Ja ho sé, que gairebé tots i totes ho sabien, però no ho podria preguntar tots els altres. Sí. Mira. Yeah.